els estels conegin lliures. Avui serem el món, parlarem tots. Lluita i vida i els estels conegin lliures. De la lluna a les estrelles la revolta es porta al cor. La revolta es porta al cor. Aquest acte d'avui. A partir de l'any europeu de les llengües, el 2001, el dia 26 de setembre s'ha donat a conèixer com el Dia Europeu de les Llengües. Aquest any, tot i que avui sigui 30 i no pas 26, seguim la tradició dels darrers anys. Tot seguit, diversos alumnes del nostre centre ens llegiran uns textos que han preparat per l'acte d'avui. Desitgem que us agradi. Languages in Europe. There are many different languages spoken in Europe which could be divided into. In the European languages, Uralic languages and Basque, spoken in the Pyrenees region that has no generic relation to any other language. The Indo-European family of languages could be divided into these branches: Romance, Germanic, Slavic, Baltic, Celtic. Spoken on every continent by about 450 million people. Most people speak English, but German, Dutch, and even Scandinavian language remain spoken in former colonies all over the world. En Pau Trias i la Núria Mas Oliver ens han llegit un petit text en llengua anglesa i eren els representants del segon de batxillerat. Tot seguit, uns quants alumnes de segon cicle de l'assignatura de francès ens llegiran un text sobre la realitat lingüística de l'estat espanyol. Ho faran acompanyats per en Joan Xifra. Nous sommes élèves du pays de français et nous présentons les langues parlées sur le territoire espagnol, le basque, le galicien, l'espagnol et le catalan. Pour présenter chaque langue, nous atteindrons d'abord une correspondante à la langue. Parce que le plus important, c'est que tout le monde se comprenne que ce soit la langue que tu parles. Idź zitten duzun, garantizuena de no que el carrequeno sea de laco. Pero nos esforzo aprender outras línguas. Porque o máis importante é que todos entendan a lingua que falan. Yo no soy catalán, pero me esfuerzo en aprender otras lenguas, porque lo más importante es que todo el mundo nos entienda, sea cual sea el idioma que hable. I m'esforço a aprendre altres llengües, perquè el més important és que tothom s'entengui, sigui quin sigui l'idioma que parli.
professor ens llegirà un text en castellà sobre les llengües que es parlen al nostre institut. Las lenguas que se hablan en el instituto. El día que empezó el curso oí multitud de palabras en diferentes idiomas. Eso ocurre porque en el instituto hay gente de muchos lugares del mundo. En mi curso tengo compañeros de Asia, África, América y Europa. Aunque son del mismo continente, los que hay hablan distintas lenguas. He oído chino, árabe, hindú, castellano, catalán, y esto sin olvidar que en clase estudiamos el inglés y el francés. Pero cuando me lo paso pipa es en clase de inglés, ya que cuando no me sabe una palabra hago una mezcla de castellano, catalán e inglés. De momento todavía no he practicado francés, pero creo que me va a gustar porque cuando mi hermano lo habla un poco con mis padres parece muy fácil. Lo que cuesta un poco es el cambio de lengua en las diferentes clases, porque del inglés pasamos al catalán o al revés. De todas formas, estoy muy contento cuando la gente quiere conocer y aprender el catalán. En general, solo quiero decir que me encanta escuchar y hablar gran multitud de idiomas. Cuando viajo siempre intento aprender alguna palabra nueva. És genial. L'inici d'aquest següent acte recordaran alguns alumnes de l'aula d'acollida, els quals, sense renunciar a les seves cultures i llengües, volen integrar-se a la nostra societat. Ens llegiran, cadascun d'ells, una frase en la seva llengua materna i un altre alumne de l'aula d'acollida ens la traduirà al català. En català i el Barça són dos aliments molt importants per la nostra integració a Catalunya. El Barça és més que un club i Catalunya és més que un petit país. Hola, em dic Livita de conservar llengües minoritàries com el català i l'amazic. أنا عامل باش جيت هنا كاتالونيا. أنا كاتالونيا خاصك تتعلم كاتالان باش تهضر مع صحابك إذا كتسمع خريجي. Hola, fa 2 anys que visc a Catalunya i és important estudiar català per parlar amb els amics a l'estona i al carrer. Que l'aneu reunit tant com nosaltres. I reforçant per retrobar-vos alguns camins. Ara toquen a les aules a recollir les motxilles i marxar cap a casa. Un agraïment per la ràdio TPM, per la ràdio estels coneixin lliures de la lluna